Bé, en aquesta prova tenim l'expressió escrita. Com ja tens en el web vídeos sobre com redactar i de fet n'hi ha un prou interessant per a fer-la i prou complet per a fer la prova escrita, l'única cosa que farem aquí és assegurar-nos una miqueta del tipus d'enunciat que ens demanen. Bé, i per això fixa't que hi ha 12 pàgines, però bé, no t'assustes, són les pàgines que tens per a redactar. També, inclús, per fer l'esborrany. Bé, tenim dos redaccions, per a la qual cosa doncs, tens pràcticament quasi 2 hores. Aleshores, fixa't com la prova escrita de l'Escola d'Idiomes doncs, és una marató. Aleshores, anem aquí, al primer enunciat. Un enunciat doncs, que és una primera tasca que val 60 punts, és una redacció llarga. I més endavant, en la pàgina 9, és una redacció curta que en realitat és com una carta. Aquestes dos són les models de redacció. Bé, fixa't com tens espai per a fer esborrany, a la pàgina 4, a la 5, i després, per a deixar la redacció, tens una planeta amb línies on hauràs de triar la tasca que és, la A o la B, i veuràs com, a més, tens aquí l'espai per a les correccions d'un professor i les correccions d'un altre. Et corregiran 2 professors. Bé, doncs, primera tasca. Tens una redacció, la típica redacció llarga que probablement ja hem practicat moltes vegades en classe, no? La redacció llarga són 60 punts, molt d'ull perquè amb el límit de paraules, perquè penalitza si passes on arribes, doncs quan arribes a les 200 fiques una doble barra i si has de continuar una miqueta, continues. Una miqueta només. Bé. Tens 2 opcions, opció A, opció B. La cosa bona, per exemple, que tens de les opcions és que, com ja et donen unes directrius, doncs ja tens les idees ja fetes per als paràgrafs. És perfecte. El que sí que has de fer bé és llegir molt bé l'enunciat i, com sempre t'he dit, busca el propòsit, és a dir, què és el que et demanen que facis. Com en la prova estem una mica nerviosets, doncs tenim tendència a no comprendre bé el que es demana. Aleshores, calma't i llig bé. Fixa't, la revista eCultura busca col·laboradors. Per tal d'elegir-los, demana que s'hi enviï la crítica d'un espectacle. Envieu-ne una en què parleu de... Aleshores, el propòsit és fer un text crític, crítica d'un espectacle. No esteu escrivint en una revista encara, d'acord? No sou col·laboradors. Senzillament voleu ser col·laboradors, voleu arribar a escriure en aquesta revista i el que fareu és com una mena de càsting, no? És la crítica d'un espectacle. Aleshores, doncs, l'única cosa, com ja teniu fet l'estructura, l'única cosa que necessiteu és una miqueta de creativitat. No comenceu a escriure sense tindre clara el contingut d'aquests 4 punts. I una vegada que ja estigui clar, doncs cap avant. Tingueu clara la informació abans de començar a parlar, de començar a escriure, perquè una vegada que comenceu a escriure, la vostra concentració, energia, ha d'estar focalitzada i invertida en la correcció. Punt. Només la correcció. Recordeu que és una prova de valencià, no és una prova ni de cultura, ni d'espectacle, ni de res que se li assemble. Aleshores, doncs podeu inclús triar un espectacle, un acte que ja heu conegut, que ja heu viscut, etc. Jo aconselle millor parlar d'una cosa que ja s'ha viscut que no crear, perquè crear doncs pren més energia, no? més esforç. Bé, aquesta és la primera, i si no voleu aquesta, doncs la segona.
Opció de la segona, o acte comunicatiu. Doncs, l'Ajuntament vol demanar que es declare paratge natural un indret singular que hi ha al terme municipal. Fins ahir res. El regidor de Cultura us ha demanat que, com a bon coneixedor del poble, de les tradicions i de la natura, redacteu el text que adjuntaran a la petició formal. Doncs és una petició formal. És una petició formal per a, doncs, aniria destinada, suposo que a alguna institució internacional o a l'Estat o el que fora, doncs és una carta formal. És una cosa prou previsible. No t'obsessiones molt amb l'encapçalament, però sí, i amb el comiat, però sí amb l'adequació, és a dir, és una carta de vostè, és una carta on hauria d'abundar els verbs modals, les fórmules de cortesia, etc. Pot ser, a priori, és una miqueta més complicada, però si controles bé el model de carta, jo te l'aconselle, perquè l'efecte i la impressió que donaria als examinadors seria prou bona. Si no ho portes molt bé, no te la jugues, però si ho portes bé, aquesta seria la millor, no? Fer una carteta. Després també hi ha una influència de tot el que siga vocabulari. Aquí tens vocabulari sobretot a nivell medi ambient, i en la primera tens vocabulari a nivell cultura. Sàpies que normalment el vocabulari que sol gestionar-se en aquestes proves doncs és societat, cultura, medi ambient, tecnologia, per exemple, educació. Solen ser els vocabularis que solen aparèixer aquí en aquestes proves. Bé, doncs com sempre ja no vaig a ficar-me en aquestes coses, però ja saps, com sempre, 3-4 paràgrafs corresponents a les 3-4 idees que tens i la teua atenció 100% invertida en la correcció, en el valencià. Recordo que no és una prova ni de sociologia ni de cultura general, és una prova de valencià. Aleshores no et deixes intimidar ni pel vocabulari ni per el tema. I ja en la següent, la tasca 2, és una miqueta més folclòrica, però està bé, igualment. Dius, després d'haver discutit amb algú sobre un tema important, heu rebut este missatge de WhatsApp. Amb alguna frase idiomàtica per aquí, ho veus? Però no et deixis tampoc impressionar. És a dir, la idea és la connotació que tenen els missatges. És una connotació de sorpresa i també una miqueta d'atac. Estan atacant-te d'alguna manera una persona que està, doncs, no m'ho esperava de tu. Aleshores, l'enunciat és que no enteneu a quin sant us ha escrit això, és evident que us han malinterpretat, encara que no menjaríeu sopes, novament una frase d'aquest tipus, una frase idiomàtica, amb aquesta persona, tampoc no voleu partir-hi palletes. Bé, no cal saber tot això, de fet, jo aquestes frases idiomàtiques no les he escoltat moltes vegades, quasi mai. No menjaríeu sopes amb aquesta persona, no seríeu amics o no seríeu amics, però tampoc voleu partir-hi palletes. És la cosa oposada, no? La cosa oposta. Aleshores, voleu un equilibri, ni portar-vos massa bé ni portar-vos massa mal. Bé, escriviu-li un correu electrònic amb l'objectiu d'explicar-li en detall el que havíeu volgut dir. Doncs aquí no us deixeu, és més fàcil del que sembla, no us deixeu intimidar per el tema, senzillament doncs, una cosa molt sense agafar-vos els dits, una cosa molt tranquil·leta, és a dir, disculpa, el missatge no era per a tu, em vaig equivocar, o disculpa, vaig tindre un mal dia. Què es valora aquí, sobretot? Aquí es valora les fórmules de cortesia, la manera de disculpar-se, la manera de... I això es fa sobretot amb els verbs modals,
amb alguna frase feta, no estaria mal que et portares alguna frase feta per a la prova. Però sobretot aquí el que volem són l'ús dels verbs modals, del condicional, del subjuntiu i sobretot d'alguns girs, algunes frases, algunes solucions de cortesia. D'una cortesia no formal, però de cortesia al cap i a la fi. Aleshores, sobretot el missatge d'aquesta prova és no et deixes intimidar perquè són 14-16 línies i doncs 2-3 paràgrafs. Primer paràgraf podria ser una cosa així com jo també m'he portat una sorpresa perquè el missatge doncs no pensava que t'havia ferit, per exemple. El paràgraf 2, explicar, no? Era un missatge que vaig fer per a expressar com em sentia i de fet vaig tindre un mal dia. Paràgraf 3, m'agradaria que em disculpares o em digueres de quina manera podria reparar com t'he fet sentir. Punt, ja està. Sobretot, novament, pensa en el valencià. No penses en donar solucions espectaculars, perquè no és el cas. I ja, d'aquesta manera, tens el segon esquema, la segona planeta per a redactar. Tens temps relativament suficient per a fer la prova, són pràcticament 2 hores. El tema de fer esborrany o no, si fas esborrany probablement ja no tingues tant de temps. I bé, doncs, si no fas esborrany tindràs temps. Jo, no sé, depèn com tu et senques. El que sí que et recomane és que al final de la prova, de cada prova, et queden almenys 10 minuts per a fer 3 repassades. Una repassada ràpida d'accents i dièresi. Una repassada ràpida d'apòstrofs. Una repassada ràpida de preposicions, per veure si hi ha qualsevol frase feta que ens porti a algun barbarisme o el que siga. I una repassada en veu baixa, per a, sobretot, controlar el tema de les grafies. Tot això està destinat a tindre una bona ortografia. Si tens una bona ortografia, probablement passes la prova. Aleshores, per això hauries de comptar amb 5-10 minuts a la fi de la prova per a repassar, per a fer 4 lectures ràpides, però focalitzades, senzillament en aquests temes. Si veus, és el tema 1 i el tema 2 del quadern de gramàtica. Una redacció ben feta, ben correcta ortogràficament, és una redacció pràcticament que tindria un apte. Aleshores, ja saps. Tries l'esborrany o no tries l'esborrany, però sí que et recomane que a la fi et deixes 5-10 minuts per a repassar cadascuna d'elles. I, sobretot, que facis repassades temàtiques, que no facis una repassada global perquè probablement et quedes com estaves, igual que estaves. No series capaç, probablement, d'identificar les errades. Una repassada ha de ser tot el més específic que pugues. Aleshores, bé, i ja ens quedaria l'oral.